El Carnaval de Sitges s'ha quedat sense presidència i sense comissió. Ahir al migdia, la presidenta de la Comissió del Carnaval de Sitges, Núria Escarp, va enviar una carta a la Regidoria de Tradicions i Festes presentant la seva dimissió i la de tots els seus membres. Els motius que exposaven en la carta eren la falta d'informació i de recursos econòmics necessaris per tirar endavant la festa de manera digna. La Regidoria de Tradicions i Festes afirma entomar la responsabilitat d'assumir l'organització del Carnaval en col·laboració amb les entitats. La decisió de plegar de la Comissió del Carnaval de Sitges ha agafat a la Regidoria de Tradicions i Festes per sorpresa. La carta que ha enviat la comissió a la regidoria alerta de la falta de recursos econòmics per tirar endavant la festa. La regidoria reconeix que encara no sap la quantitat de diners que disposarà aquest any perquè l'Ajuntament encara no ha aprovat el pressupost i aquesta és una de les raons principals que ha portat a la comissió a dimitir. A 2 mesos i mig de Carnaval, la regidoria també veu complicat trobar ara uns altres organitzadors i creu que aquest paper l'hauran d'assumir conjuntament les tres entitats implicades i el mateix Departament de Tradicions i Festes. Tot i això, abans vol reunir-se amb els representants del Retiro, Prado i Independents. Pot ser que assumim l'organització del Carnaval, entitats i Ajuntament. I si és així, doncs ho farem de la millor manera possible. Sitges tindrà un bon Carnaval, tindrà actes, tothom el podrà gaudir i un cop hagi passat el Carnaval 2023, doncs serà moment de seure's, valorar com ha anat el Carnaval i a partir d'aquí doncs prendre decisions, no? Així doncs, la propera reunió amb la policia, prevista pel dimarts 13 de desembre i on s'haurà de definir del tot els horaris i recorreguts de les rues, l'hauran d'afrontar les entitats i la regidoria sense la presidència del Carnaval. I justament a la carta, la comissió també explica que no li troba el sentit a la seva feina. Cal recordar que la ja expresidenta Núria Escarp ja va alertar el passat Carnaval que un esdeveniment així es podia organitzar sense comissió, perquè assegurava té poc poder de decisió. Bé, hi ha moltes decisions que cau sobre l'Ajuntament perquè al final és qui mana, no? La comissió proposa, la comissió vol crear un carnaval per tot el públic i bé, és un treball conjunt, finalment. O la comissió té un paper rellevant i són organitzadores d'actes que són molt, molt importants. Estem parlant de la Rua d'Andes, estem parlant del Fardo, estem parlant de la Quitxalla Fest, i és evident que les entitats organitzen els seus actes i llavors aquí doncs, bueno, hi ha un treball de coordinació, de sinergia i de col·laboració. També està per veure qui s'encarregarà de coordinar el programa d'actes, el cartell i de portar les xarxes socials del Carnaval de Sitges.